Javier Cámara, Griselda Siciliani, Belén Cuesta i Alberto San Juan protagonitzen el nou film de Cesc Gay, que va tenir la seva presentació oficial al Festival de Sant Sebastià. Si querías invitar a los vecinos, igual me lo podrías haber comentado, ¿no te parece? No, no me parece, ¿sabes por qué? ¿Por qué, cariño? Porque me hubieras dicho que no, como siempre que te propongo algo. El Julio i l'Anna fa més de 15 anys que estan junts, formen una parella que ja no es mira ni es toca i que ha fet del combat diari l'essència de la seva relació. Una nit, ella convida a casa els seus veïns del pis de dalt, una parella més jove que ells, amable i simpàtica, però els sorolls de la qual s'han convertit en una molèstia per ells. Els veïns de dalt els faran una proposta inusual i sorprenent que convertirà la vetllada en una experiència excessiva i catàrtica per als quatre. Hola. Hola, Ana. Ya que vienen a casa, me parece el momento ideal para sacar el tema. Estás amenazando con que si vienen a cenar se lo vas a decir. ¿Os gustan los temas conflictivos? Nos encantan los temas conflictivos. Pues pasad, pasad. El 19 de març del 2015 es va estrenar el Romea de Barcelona, el debut al teatre de Cesc Gay. Des de llavors, els veïns de dalt continua representant-se pels escenaris internacionals. L'obra s'ha vist a l'Argentina, Xile, Portugal, Colòmbia, Mèxic i aviat ho farà Itàlia, acumulant ja més de 500.000 d'espectadors a tot el món. Sentimental és l'adaptació cinematogràfica de la que va suposar la seva primera incursió com a autor i director teatral. Hi ha coses que a vegades et surten sense saber molt bé per què et surten. I ha sigut una mica el cas d'aquesta història. Llavors, des del principi ha tingut alguna cosa molt satisfactori per mi, perquè me la van treure de les mans, per dir-ho d'alguna manera, i em van animar a fer-la en teatre sense que jo tampoc l'hagués escrit pensant en això, especialment. I va anar molt bé, va ser un èxit i ens ho vam passar molt bé. Sí que és veritat que havia quedat dins meu les ganes de filmar-la, perquè en part per això la vaig escriure, però també he necessitat una mica que passessin els anys, o aquests 3-4 anys que han passat, i de totes les pel·lis i coses en les que he fet, més que han sortit d'un lloc, per mi, molt poc pensat, saps? I això m'ha agradat molt. Se vayan a un hotel a follar, pero no. No, ¿sabes por qué? Porque les gusta que les oigan. Que en el fondo lo que nos pasa es que les tenemos envidia. Després de dirigir Truman, un film de caire molt més íntim, Gay fa una comèdia àcida i d'una sinceritat brutal sobre les relacions de parella. La trobada, que aparentment sembla més un acte de formalitat i cordialitat entre veïns, es converteix en un seguit de converses acalorades sobre intimitat, orgasmes, intercanvis de parelles i orgies. Jo sempre he intentat fer comèdia, la gent no s'ho creu, però crampa que hi ha un intent de fer comèdia. Potser Ficció és la pel·lícula que té menys humor de totes les que he fet. La Ciutat també era una pel·lícula que tenia molt humor. I ja no parlem d'una pistola en cada mà, no, inclús Truman, a pesar que era una història, bueno, trista o dramàtica, si vols, també és una pel·lícula amb molt humor. El que passa que potser sí que, això és el que dius tu, fer el pas a fer una cosa més clarament, no? Una comèdia en tots sentits, i és veritat que pujar-la en un escenari em va ajudar a definir-ho més, no? Encara que és una comèdia agridolça i amb els seus moments, però sí que em va ajudar a no perdre'm, no? A vegades havia començat pel·lícules amb la idea que fossin més una comèdia. És el gènere que més m'agrada i en aquest sentit suposo que sempre és el que intento fer, no? Nosotros tendríamos que cambiar el colchón también porque nuestro tiene ya... ¿Qué cosa? Mucha guerra. ¿Cómo son vuestras relaciones? ¿Juntos o por separado? ¿Qué más se puede hacer en una alfombra? Follar. Una sola localització, en aquest cas un decorat i quatre intèrprets, és suficient per crear el caldo de cultiu perfecte per fer aflorar tensions, desitjos reprimits, rancúnies, dubtes i neurosis en una mena de combat dialèctic en què tot salta pels aires per culpa dels convidats. És com el manteniment del teu cotxe, en el fons. Si et poses a pensar en mantenir el dia a dia d'una relació, una parella o una relació d'amistats o una de les relacions familiars, les relacions és algo molt difícil de mantenir i que estiguin com que funcionin perfecte, no? Llavors és més fàcil anar-les una mica deixant i fins que un dia trenquen, doncs igual que el que et dic, igual que al final el cotxe diu prou, no? I d'això es tracta, això és el que explica la història i una mica la provocació d'aquests veïns amb la seva actitud i les seves formes de... i les coses que plantegen, doncs, ho facilita, no?, aquesta mena de tsunami. Los cuadros temblaban en las paredes. De vez en cuando hacemos el amor. Normal, ¿no? Normal, normal. Palala. Muy bien. Sí. ¿Habláis de mis orgasmos? ¿Julio te mira las tetas en el ascensor? Mm. Sí, siempre. Diàlegs àgils i ben escrits i escenes que semblen veure de l'Screwball Comedy, Sentimental és un film divertit, terapèutic i catàrtic que serveix per anar fent boca en espera de l'estrena de la seva segona obra de teatre, 53 diumenges, el proper mes de desembre, també al Romea. El sexo está aquí. Cada uno es como es. ¿Y de qué vas tú ahora? ¿De moderna liberal que le pone el sexo anal? De hecho, Julio me vendría de puta madre, porque un buen polvo es lo que necesito.